Bé, molt bona tarda a tothom, roqueteres, roqueteros i sobretot rabaleros i rabaleres. Gent que mos escolteu des de casa. Avui hem convocat aquesta roda de premsa aquí al Casal de la Ravaleta per explicar les principals propostes que nosaltres portem al programa electoral per les properes eleccions del 28 de maig. Són les principals perquè estem treballant encara amb aquest programa, que és un programa treballat, és un programa detallat i sobretot és un programa realista. Les propostes en les que ens adrecem als veïns i veïnes d'aquí de l'Arrabal de Cristo són propostes fruit del coneixement de les mancances del barri, coneixement de primera mà per part de membres de la mateixa candidatura, com també per reunions que hem anat efectuant en el transcurs de les darreres setmanes amb les diferents entitats representatives de l'Arrabal de Cristo. Entitats representatives del seu teixit associatiu i que són les que coneixen de primera mà les necessitats del mateix. Aquestes propostes, aquestes aportacions que ens han fet des de les entitats, el que venen a dir-nos, no?, a evidenciar les mancances, no?, que té el barri, i ens han dit que l'atenció és completament essencial, posar-li l'atenció a l'Arrabal de Cristo i realment fer propostes per millorar l'atenció que l'Arrabal de Cristo es mereix. Aquí m'acompanyen dos veïns de l'Arrabal de Cristo, com són la Isabel Aznar i el Ferran Pavia, el Mariano Gil, que ja coneixem, que va ser el nostre alcalde durant 24 anys, que ens volen fer suport. Han acceptat també el repte de formar part d'aquesta candidatura, perquè des d'un primer moment el que volíem era representativitat dels veïns i veïnes de l'Arrabal de Cristo a la nostra llista. Perdó. Bueno, un altre motiu pels quals ens hem citat aquí davant del Casal de l'Arrabal de Cristo és perquè amb aquest diàleg que hem mantingut amb les entitats s'ha evidenciat que s'ha fet una obra aquí al Casal que ha estat inacabada. Inacabada perquè s'ha millorat la sonorització, però s'han deixat algo tan fonamental com és la climatització. I una de les nostres primeres propostes per al casal d'aquí de la Ravaleta és aportar la climatització que li fa falta per tal que es puguen portar a terme les activitats aquí al casal durant totes les èpoques de l'any. Després també el que volem fer és arreglar la part d'aquest casal, no?, que va dirigida a la entitat més emblemàtica de l'Arrabal de Cristo, com és l'Associació de Veïns. Creiem que és una part del casal que es va deixar inacabada i volem tornar-li la dignitat a aquesta part, volem acabar-la per a donar-li, no?, aquest servei que ha de fer a l'Associació de Veïns. Després, una altra proposta que va lligada amb el casal és la implantació, no?, la instal·lació al sostre del casal de plaques fotovoltaiques per convertir aquest casal de la Ravaleta en un edifici que sigui energèticament sostenible. I bé, fins aquí jo ja he fet la introducció i m'agradaria que parlés també, donar-li veu als meus companys, començant pel Ferran, i ara li passo la paraula. Gràcies. Bona tarda, sóc Ferran Pavia i em presento a la candidatura del Partit Socialista a Roquetes. Els motius pels quals m'hi presento no són altres que tractar les problemàtiques en el poble de l'Arrabal i tractar les problemàtiques en la ciutat de Roquetes. Ja de petit formo part de moltes de les associacions, tant com a soci com a membre del grup. I el vincle que tinc és molt bo per tal de saber les problemàtiques existents i com poder-les afrontar. Ara fa uns dies, des de l'actual govern,
Se'ns va donar la notícia de la creació d'una llar d'infants pública a la ciutat de Roquetes. Una proposta que el Partit Socialista ja va aportar en el seu moment i es va denegar per aquest govern. Quan el Partit Socialista governi, una de les fases serà treballar en aquesta creació de la llar d'infants pública a Roquetes i crear-ne una també a la Raval de Crist. Crear la llar d'infants pública a la Raval de Crist no requereix d'un cost tan elevat i veiem que és un aspecte que hauria d'estar en funcionament. Un altre aspecte que m'agradaria tractar és el bus escolar. Els joves de la Raval de Crist que van a l'Institut de Roquetes s'han de costejar el servei del transport escolar. Quan el Partit Socialista de Roquetes governi, aquest servei serà totalment de franc. La predisposició per treballar hi és i per a que hi hagi un benestar social tant a la Raval de Cristo com a Roquetes a nivell personal i a nivell del partit hi són. Ara deixaré la meva companya Isa que digui unes paraules. Gràcies. Gràcies, Ferran. Hola, molt bona tarda. Soc Isabel Aznar, rabalera de tota la vida i lligada des de molt jove al teixit associatiu del barri. El meu sentiment rabalero m'ha dit que ara és el moment de treballar per la Raval de Cristo des de l'Ajuntament, ja que crec que fa massa temps que la falta de diàleg entre els que governen i les associacions del barri fan que no es tinguin en compte les seves demandes i necessitats, cosa que comporta una falta d'equitat en les inversions i serveis que el nostre barri necessita. Volem una rabaleta millor, mantenir l'espírit del barri i tornar als anys que, amb Mariano d'alcalde, la intercomunicació amb l'Ajuntament era permanent. Des d'aquest punt de vista, volem incorporar novament la figura de l'agent cívic, que al seu dia va ocupar l'estimat i recordat Ramon, una persona que feia una mica de tot, des d'acompanyar la gent gran en les seves necessitats, tenir cura de carrers, informar de forma immediata dels problemes, inclús solucionant-los ell mateix, o sent interlocutor immediat de la policia local davant de qualsevol problema de trànsit, ordre públic o convivència. També, des del govern de l'Ajuntament, volem una millora dels carrers del barri, tant en neteja com en manteniment. En aquests moments, alguns d'ells presenten una imatge de deixadesa total, com la zona del carrer Joan Prim, en unes condicions que comporten un risc d'incendi i propagació de plagues gens agradables. Encara que el solar que ho propicien siguin de titularitat privada, l'Ajuntament ha d'actuar i fer que els propietaris en tinguin cura. Cal en urgència una neteja dels contenidors, més encara ara que s'apropa l'estiu, i els disseminats cal que n'hi haguen més. Tenim llocs que precisen canvis per seguretat, com per exemple la vora del canal, més propera al casc urbà, ja que les valles estan en mal estat i cal una renovació de les mateixes. Es té que fer una repensada al sentit de circulació del camí del cementeri, un dels accessos al barri, que sense informació ni consens, el govern actual va decidir fer-lo de sortida, amb el que pot suposar del perill pels vehicles que accedeixen en una carretera sense suficient visibilitat. I per acabar, el carril bici del camí del mig està ubicat a la sortida d'alguns carrers sense cap seguretat. No hi ha visibilitat ni temps de reacció si trobes un ciclista. Tenim molta feina per fer i volem fer-la des del govern de l'Ajuntament, des de la proximitat i el diàleg amb tothom, de manera especial per a aquells que treballen des de l'àmbit associatiu pel nostre barri i per la nostra ciutat. I ara torno la paraula a Georgina. Moltes gràcies. I bé, per completar aquestes propostes principals, afegir a lo que hem explicat els tres, que tot això, sobretot el que ha explicat la nostra companya Isabel, s'ha de concretar en un pla director de la via pública que ofereixi una solució real a tots aquests problemes. El manteniment de la via pública,
posant més atenció a totes les queixes raonades i raonables que ens han anat arribant dels seus veïns i veïnes. En tot l'àmbit urbà cal fer un estudi. Primer que res, en aquest estudi hem de veure la realitat d'aquesta via pública pel que fa referència a el que m'ha explicat, pel que fa referència també a les voreres, perquè el que fa referència als cablejats, a l'enllumenat, són moltes i moltes coses que cal millorar, que fins ara no s'ha estat fent i que proposem donar-li una solució a curt, mig termini. I ja per finalitzar, l'última proposta d'aquestes principals que nosaltres volem presentar aquí avui és que volem destinar una regidoria amb competències exclusives per a l'Arrabal de Cristo. Necessitem una regidoria que es dediqui completament aquí a l'Arrabal i que faci de portaveu del govern municipal al barri, que faci d'interlocutora immediata amb les entitats i associacions i de manera especial amb l'Associació de Veïns. Aquestes 8 propostes són les més importants, n'hi ha més, però no ho podem fer més llarg avui. Presentem el nostre programa per millorar l'Arrabal de Cristo, en voluntat, sobretot, de consens, però també en voluntat de canviar les coses a millor, sempre mitjançant el diàleg amb la ciutadania, el diàleg amb les entitats. I fins aquí la roda de premsa. Si hi ha alguna pregunta, estarem encantats de contestar. Si em dius paraules. Sí, passo la paraula a Mariano. Bé, bona tarda. És un plaer compartir aquesta roda de premsa amb els companys de la llista socialista de Roquetes, i aquí estan encapçalats per la Georgina, la cap de llista, i després per els dos, Isabel Aznar i Ferran, que van a la llista, com jo mateix també vaig a la llista. A mi, dir dues coses de la Ravaleta m'és molt difícil, perquè n'hauria de dir moltes. Jo recordo quan vaig vindre aquí l'any 71, com estava la Ravaleta, i quan vam començar l'Ajuntament Socialista de Roquetes l'any 83, com en aquells anys, a l'igual que Roquetes, la Ravaleta va començar a transformar-se en molts aspectes. Jo recordo els accessos a l'Arrabal de Cristo per la part de Tortosa era molt difícil, estava l'estrat de l'Hereu, que allí es feien coes de cotxes, ara s'entra molt bé per l'altra, i després l'avinguda, l'arribada de la part del Mas de Barberans, que era un pont que tenia dificultats i ara hi ha una rotonda. Però després, dins del casco de l'Arrabal de Cristo, ja ho han dit els companys, les mancances que hi ha, les coses que s'han fet quan nosaltres estàvem, jo recordo les escoles, perquè també vaig estar uns mesos mestre d'aquí de l'Arrabaleta, i com s'han transformat aquestes escoles, com se va fer este casal. Precisament fem la roda de premsa a un lloc tan emblemàtic com és el casal de l'Arrabal de Cristo. L'any 91 i totes les activitats que s'han fet al llarg d'aquests anys. I per acabar, només vull recordar que l'any 73-74 van començar a treballar l'Associació de Veïns de l'Arrabal de Cristo, que va ser la primera de totes aquestes Terres de l'Ebre i que encara continua treballant per la mateixa Arrabal de Cristo. I no són només obres, que és molt el que s'ha fet en obres, sinó també en treballar amb la gent directament. Sense l'Associació de Veïns moltes coses tampoc no s'haguessin fet. Per tant, acabo desitjant que quan sigui l'hora la gent de l'Arrabal de Cristo pensi que quan els socialistes prometem, diem una cosa, la complim. Gràcies.